Va, jo crec que és moment de passar els frames. Ah, mira, aquest està bastant currat, eh? Vinga, let's go. Luces, cámaras, Play Quiz. Primera película. ¿Se Venga. te hace familiar? Ho parem, ho parem. Abans de que doni... La película Epa! Superfàcil, no? Jo dic que és la B, Black Panther Wakanda Forever, i no l'he vist. Black Panther 2, la B, la Jana diu la C... es Black Panther, Wakanda Ai! Forever. Facilíssim. Correcto. Hombre, correcto, aunque aún no te hemos dicho nada, chico, ¿eh? Yo digo la C. C. Se llama El Señor de los Anillos. Efectivament! És la C. Esta película me dio Ojo, mucho miedo. Ojo, Ah, clar, és que el títol és com va ser allà a Sud-amèrica, no sé com deuria ser. Ah, vale, sí, ja sé com deuria ser, Buah, és que m'encanta aquesta pel·li, M'encanta aquesta pel·li, tio. Us vull fotre una xapa ara del director i tallaré tot el joc, però va, no us fotré cap xapa. Només us diré una cosa. Jo dic que és la C, va. C, A, diu en Richie, Javi diu la C, és la C. Se trata de Huye. ¿Lo sabías? O sigui, la primera pel·li de Jordan Peele i el tio ja es va marcar un pel·liculot increïble. No us fotré la xapa de Jordan Peele, mireu-vos tota la seva filmografia. Són 3 pel·lícules, la última per mi és la millor, que és Nope. Teniu un TikTok en el meu TikTok que us recomano Nope, en allà podeu anar i veure per què. Puta meravella, Jordan Peele, fes-me un fill. Següent. Aquesta també. Bueno, pot haver-hi una mica de dubte aquí, La gran majoria contesteu la A. Jo crec que és correcte, jo també crec que és la A. Harry Potter y la Piedra Filosofal. Seguim. Siguiente película. Pot haver-hi una mica de dubte, però jo crec que és bastant clarinete, no? B, molt bé. El Lluís, la bona merda, el Tortilla, el Xavi Vela també diu la B. Va, jo crec que és la B. Venom. Que no l'havia vist, la vaig veure fa poc i... ¿Ya la viste? No la vi, però Florence Pugh, ets la meva futura esposa i no ho saps. Jo dic que és la A, que és Black Widow. En gran majoria dieu la A. Anem a comprovar-ho. Black Widow. Black Widow. Esta película... Va ser un gran èxit, Va ser un èxit de taquilles. Està en boca de tothom. Jo l'he vist ja 4 vegades. Han recuperat la pasta invertida i s'han fet milionaris amb aquesta pel·lícula. Va ser un bon patacasso d'aquesta gent de DC amb Black Adam. La película se llama Black Adam. Amb Black Adam. I el Boden de Rock aquí, amb la seva estupenda calva i amb els seus pectorals més grans que el meu cap. O sigui, jo a vegades penso, no es deu poder ni rascar l'esquena, saps? Bueno, va, seguim. Me encanta esta película. A mi més. És boníssima, tio. És boníssima. En Richie diu la A. Spider-Man, un nuevo universo. Vinga, va, seguim. Hòstia, ja sé quina és. Ojo, perquè hi ha trampa, Bueno, igual la cago i tot, Fem el comodín de 50-50. Va, jo dic que és o Fragmentado o X-Men. Descartaria El Protegido. Ara s'apaguen les llums. Va. La película es Fragmentado. Fragmentado. Es el turno de DC. ¿De cuál crees que se trate? Correcto. Que se calle. Calli! Tronyaco important, Tronyaco important. Vinga, va, què? 3, 2, 1. Jo dic que és la C. A veure per aquí pel xat què dieu. La C. Esquadrón, C, A, B... Anem a veure. Se llama Escuadrón Suicida. Esquadrón Suicida. Fem unes quantes més, va. Ni l'he vista. Ja sé quina és, Ni l'he vista. Em sembla que és un bon trunyo. Després de l'Impossible i Spider-Man, poques coses més guais l'he vist fent aquest tio, A veure què dieu per aquí. No som ningú diu la C, en Martí diu la C, el Xavi la C. Resolem. Jo dic que és Uncharted. La C. Uncharted. Que ben pronunciat, Hòstia, jo crec que són els barrufets, no? Em sembla molt fort que ens vulguin enganyar d'aquesta manera. És la D, els barrufets. O sigui... Minions, mira... Minions seria la resposta d'un daltònic. En Martí diu la B. Avatar. I és Avatar. Molt bé. Som uns cracs. Unes putes maques. Oh! Quina gran pel·lícula, tio! Quina gran pel·lícula! És tan maca i alhora dramàtica i... Oh! I divertida. Ve de boníssima. És que increïble! La teniu a Disney. A Disney i a Movistar Plus. B. Jojo Rabbit. Jojo Rabbit. Buah, que bona que és. Oh, que maca que és aquesta pel·li. També està doblada al català. Crec que ara no les pot trobar enlloc amb doblatge en català. És la C, Your Name. No sé què heu dit per aquí pel xat. La A, Viaje a
Agartha? No. És Your Name, és Your Name. Your Name. Your Name. Va, fem un parell més, vinga. Ah, ja sé quina és. No l'he vist encara i ja sé quina és, però la miraré segur. A veure què dieu per aquí. No som ningú, dieu que és la B. Martí dius que és la B. Jo també dic que és la B. Película es Lady Bird. Lady Bird, de la Greta Gerwig, la meravellosíssima Greta Gerwig que ha perpetrat aquest bombazo que ha estat Barbie. Vinga, va, la última. ¿Cuántas películas llevas acertando? Muchas pel·lícules llevo acertando. No podem acabar amb aquest trunyot. No podem acabar amb aquest trunyot, tio. Em nego. És Morbius, vale? No podem acabar amb aquest trunyot de pel·li. Vinga, passa, tira, següent. Oh, em va agradar molt, Em va agradar molt, Bastant easy, també, Bastant easy. Jo dic la C, Cruella. Cruella. Ens veiem aviat. Moltes gràcies a tots i a totes. Un petonarro. Ciao. Vaig a dormir i a dutxar-me.